Què passa, Luca Killers? Avui estem aquí per tornar a buscar fòssils i tenim un invitat especial, el que és lo Meralo. Però digues alguna jo. Què vols que digui? Que agarrarem uns quants fòssils, ara que m'ho anem al monte i ja està. Una hora buscant i no em troba res molt clar. Trobo que ho deixarem estar per avui. Al final, gràcies a Muniayo, hem pogut trobar fòssils ben bonics. És una piscina. Mira, que xulos són. Vinga, Luca Killers. Hasta el pròxim vídeo.